Dijous estàvem en les meses de qüestació, tornem amb el tema del càncer. Jo crec que anunciar concretament que el dia 21 d'octubre pues, tindrem una mobilització per aquest tema, una carrera popular. A més de carrera, és marxa, i de moltes maneres, per tant, jo això sí que penso que vaig a participar, perquè això de córrer no m'ho deixen els metges, però caminar sí, i per tant és una cosa que m'he proposat participar en ella. Jo crec que és molt important conscienciar a tota la societat que el tema del càncer és un tema important, és un tema del qual ens hem de preocupar, que tindré unes mesures preventives en molts càncers, és la millor manera de poder-les curar i, per tant, aquesta activitat jo crec que és una activitat molt important. I per això a l'Ajuntament volem donar-li tota la importància que té i ajudar en totes les mesures que nosaltres puguem. Ciutat del running, però també ciutat del running, en aquest cas, per ajudar a un tema tan important com és la curació del càncer. Acabo de comentar concretamente con la vicepresidenta del Consell y junto con toda la ciudad de refugio pensamos que lo que no queremos permitir es que tener otra tragedia como la de Ailán en su momento y nos parece fundamental que en un momento en el que los gobiernos y las posiciones de extrema derecha que se están manifestando en Italia, etcétera, dejen abandonados a su suerte, digamos, a 629 refugiados. Creo que hay 130 chiquillos, uno de ellos nacido esta noche, o sea, porque hay muchas mujeres embarazadas. Nos parece absolutamente inhumano el que se deje un barco a la deriva en esa situación y pensamos que Valencia tiene puerto y por lo tanto vamos a hacer las gestiones para que Valencia sea lo que ha pretendido ser siempre y no se le permitió en sus momentos una ciudad refugio. Conoces a mucha gente, pues de claro, a la presidenta del colegio de la Fundación La Caixa, a la población operada, de la firma Mercedes Benz aquí en Valencia, María Roca, y el nuevo director comercial. Y pasando los...